Benvinguts a aquesta tertúlia de dimarts 3 d'abril, tertúlia 103 de la temporada. La Fiscalia del Land Alemany ha demanat presó preventiva per Carles Puigdemont mentre dura tot el procés d'extradició, que es podria allargar de 60 a 90 dies. En un comunicat, el Ministeri Públic ha afirmat que hi ha risc de fuga. A més, la Fiscalia també ha requerit al Tribunal Superior del Land que admeti a tràmit la demanda d'extradició del president destituït per, diuen, alta traïció, l'equivalent alemany al delicte de rebel·lió espanyol, i també per malversació de fons públics. El Tribunal Superior ha de decidir ara si accepta les peticions de la Fiscalia. Així estan les coses en aquesta tornada de Setmana Santa, de les vacances en les que cal lamentar a Catalunya 5 persones que han perdut la vida. Això és terrible, és trist, és tràgic, i és el que més ens dol d'aquestes, per molts, vacances de Setmana Santa, en què doncs no tots hem tornat, però aquesta és la realitat que estem vivint ara mateix, i nosaltres contents de tornar-vos a acompanyar. Recordareu que fa cosa doncs pràcticament d'un mes, sí, fa un mes, perquè celebràvem o volíem commemorar el Dia de la Dona Treballadora, i aquí va sorgir un tema que era, i que el va plantejar el director de la FUB, Valentí Martínez, que deia: però com pot ser que es reivindiqui que hi ha dones que cobren més que homes, menys que homes, quan en realitat a la FUB doncs tothom cobra igual, a d'altres feines, tal. I llavors va ser quan el PP va dir, diu, potser que portem algú que pugui parlar amb una miqueta d'enjúndia, que es diu en castellà, i amb raó de fets, i que ens pugui explicar què és el que passa amb el tema dels sous. I per altra banda, com que també estem en un moment en què tenim tots els pensionistes rebel·lant-se, i que tenim el president del govern, Mariano Rajoy, que ha promès, atenció, un 3% més de sou a les persones que cobren doncs una pensió mínima de 400-500 euros, que 3% deu ser 4 o 5 euros, no gaire més, però en fi, que ha promès doncs aquesta quantitat, però que els pensionistes, els jubilats, se segueixen rebel·lant. Ens ha semblat importantíssim que avui ens acompanyés la Mercè Gómez, perquè ella és la secretària general de UGT a la Catalunya Central, i així ella ens posarà al dia i ens situarà amb tots aquests temes. Benvinguda, Mercè, gràcies per acompanyar-nos. Molt bon dia. Saludem el David Carreter, la Xuspera bon del PPMP, la Mercè Casals. Hola. I l'Àngel Fuster, que avui ve en representació precisament de la FUB, que ja sabeu que es van tornant i rellevant. Escolta, un, dos, tres, quatre, 5 dones i 2 homes, això no és habitual en una tertúlia, perquè per molt que parlem d'igualtat, sempre doncs hi ha aquest problema, no?, que hi ha menys dones a les tertúlies. Per tant, avui, fantàstic. Allà ja sí, som 2. Com han anat les vacances de Pasqua? Què tal? Pues o no fem vacances? Jo sí, santíssima. Sí? Santíssima. Jo he fet 3 dies. 3 dies, bueno, i la resta? No, jo he fet tota la setmana, tota i la veritat és que s'han posat molt bé. Sí. Jo he treballat. Que no sé treballat. Si és vacances o no. Bueno, si desconnectes una cosa... Fede canguro, que és una altra. Són vacances o... Sí, sí, tu has passat bé? Es relaxa. Tu has passat bé? Ha fet d'avi. Te lo contaré. Si tu has passat bé, les vacances poden ser molt cansades. Clar, si tu has passat bé, depèn de lo que facis. Fora de onda, ja t'ho. Això és l'important. Jo també he hecho de canguro, o sea que... Sí? També t'ha tocat? Sí, també, amb els nebots, també. Molt bé, molt bé. Escolta una cosa, Mercè, com veus el tema aquest de Puigdemont? Bueno. Anem a eleccions, com ja fa dies que vinc augurant. No. Sí, es posem d'acord amb el Pepe aquesta vegada. No, perquè... Jo espero que sí. Jo tinc ganes de veure-li el Pepe una barba vella. T'estàs deixant barba, Pepe? No, que ho digui, que ho digui. Pensava que potser feies alguna prometença. Jo quatre pelos aquí, quatre... No. Si no m'echen de casa, hasta que no tengamos gobierno y quiten el 155, no m'afeito. Molt bé. Ho has dit aquí a la tertúlia, eh? Sí. També he dit que si no m'echen de casa. Ah, tinc problemes con la jefa, que es que si tuviera barba, vale, pero yo tengo 4 pelos aquí, 5 allá, y si me pongo un traje sin medio rayado y en la iglesia, haré un sol. Con la pinta que hago, però... Això és veritat. Podem donar fe, perquè si te'n recordes, això és quan vam fer l'AUCA, la Lluïta Rovira va recomanar a tothom que no s'afaités, perquè, clar, en aquella època tal, i n'hi havia que al cap de 2 o 3 dies llevaven una poblada barba. I el Pepe, per exemple, estava pràcticament igual. No sé si et van haver de posar una mica d'ombra i tot, perquè no. Tinc la sort que no me creixeu. Així, per aconseguir aquest bonito bigote... I poblado bigote, quant temps estàs? No sé.
Perdí la memòria. Antes parlava que porto la UGT unos 45 o més d'anys i ja portava bigote. Per tant, ja m'he oblidat de quan vaig començar amb bigote. Jo sempre l'he conegut amb bigote. Pues jo em sembla que estic a UGT des de també deu fer... Bueno, des de que vaig fer 18 anys. O sigui que també em fa uns quants que estic afiliada. Per tant, li hem de dir la nostra secretària general, Pepe, tu i jo, que... Sí, no? Home, de momento sí. Bueno, Mercè, que estàvem amb la pregunta. Sí, com ho veus tu? No, a veure, això era previsible, vull dir que això ja s'esperava i ara s'ha de veure, doncs, la justícia a la mana com ho enfoca i si realment hi veu els delictes dels quals s'acusa, que sembla ser que potser no serien així, però bueno, no, fa de mal dir. El que sí que està clar que, vull dir, tant l'advocat el Cuevillas com els altres advocats ja tenien bastant clar que s'acceptaria tràmit i, per tant, que és el més lògic, no? I més sent un tema que traspassa de la justícia en l'efecte de que té doncs, repercussió a nivell polític i a nivell europeu important. Jo crec que el bo d'això, si en podem extreure alguna cosa bona o positiva, és que ara doncs, el conflicte ha sortit de Bèlgica, no? I s'ha posat en una esfera molt més àmplia. Alemanya, home, té el pes que té dins de la Unió Europea, ja ho sabem quin pes és, i per tant no ha sigut volgut. Hi ha gent que diu que això és la millor estratègia del Puigdemont, realment no ha estat volgut, perquè ell tenia intenció de tornar a Bèlgica, perquè, com és lògic, ell té ara allà la seva residència i a més doncs el procés en allà ja se'l coneix i fixeu-vos què ha passat a Bèlgica, doncs que els que estan en allà els han dit no, quedeu-vos on esteu, que si de cas, si necessitem alguna cosa de vosaltres ja us vindrem a buscar, però vull dir que tranquils, no cal que entreu a presó perquè evidentment no hi ha risc de fuga. Aquí a Alemanya el cas és diferent. Puigdemont té residència a Bèlgica actualment i per tant sí que pot existir aquest risc de que ell vulgui tornar i per això doncs continua en presó, però vull dir que el que ha passat avui és que s'ha acceptat a tràmit i res més, ja es veurà. Podem estar dos mesos així encara. El que sí que està clar que ara el president està, diguéssim, en presó, el que canvia és la situació parlamentària, perquè ell fins ara la mesa no havia admès a tràmit que ell pogués votar perquè no estava en presó, per tant es considerava que no estava incapacitat físicament per poder anar al Parlament a votar, i ara sí està en presó, ell està en la mateixa condició que en Jordi Sánchez, i ja sabem l'informe que va fer doncs, Drets Humans sobre aquest tema, no? De que ell tenia dret a poder votar o delegar el seu vot, i per tant la situació aquesta ha canviat. De tota manera, segons el Tribunal Constitucional espanyol, el cost de preparació i execució del referèndum, segons ells anticonstitucional, va costar 1.602.000 euros. El que passa que això és molt curiós perquè no han tret factures, no han pogut demostrar aquest cost. Això és un cost que ells estimen per lo que va ser la logística, però no tenen cap document que acrediti que això ha estat així. Per tant, això es costarà molt de sustentar. Ells estimen, doncs, escolta'm, tantes urnes, tant d'això, tant d'allò, ho calculem amb 1.600.000. Però realment el Montoro va dir que no hi havia ni una sola factura, ni una. Vull dir que hi va haver un cost, però el que no poden demostrar és que l'hagi assumit la Generalitat, perquè no ha estat així. Per tant, difícil que puguin anar per aquí també seguint aquesta línia. Pepe. No, jo estava escoltant la Mercè i tot el que explica té raó, però el preocupant és de que, a part de que és veritat que solament és la Fiscalia que diu que l'han d'extraditar a Espanya per aquests motius, això no vol dir que sigui així, perquè ho ha de passar un judici i tal, però jo el que em preocupa és de que està en la càrcel, no lo deixen sortir. A Bèlgica estan fora. Però té una lògica, Pepe. Clar, si hagués estat a Bèlgica no estaria a la presó, No, per això t'ho dic, que depèn de les lleis que tenen cada país. No. Bueno, en Escòcia
també. No, però no està, està pel tal, però sin embargo, no. Pues està... És el fet de tenir residència perquè la país. Situació és molt diferent. Dir... El senyor Puigdemont, quan, quan sí, estava a Bèlgica, no ell es va personar... No vas a dir, diu que lo preocupant. O sea, yo no digo que sea justo o no sea justo. No. Home, a mi sí me preocupa si fuera Puigdemont el que està al costat. Que però és una situació cárcel, provisional. Sí, però estar en la però cárcel. No està... Los otros también están provisional, pero están fuera. Però, Pepe, con unas mesuras de cautelars o que sigui. A mi por eso digo, me preocupa es eso. No, però és per la situació. Bueno, no, si, a ell, sí. Si a ell l'euroordre l'agafa a Bèlgica, ell es presenta voluntàriament, igual que han fet tots. Igual que han fet tots, es presenta, i ja, perquè ja ho va fer, aquest pas, o sigui, l'exemple de quina hauria sigut la resposta d'en Puigdemont, I no ja res. El tenim, perquè ja ho va fer, ell, home, ell es va personar, m'entens? I va estar sí, un dia en allà prestant declaració estem, i el jutge parlant, de guàrdia el va deixar sortir. Estem parlant de diferents països. No, i diferents lleis. A banda de... I tenen diferents lleis. Sí, no, però escolta'm una cosa, la situació és diferent, per això que et dic, l'euroordre arriba... El Puigdemont en aquell moment estava a Bèlgica i es presenta voluntàriament. Què ha passat aquí? Que l'euroordre, quan va arribar, ell estava en tràmit, en trànsit, de Finlàndia cap a Bèlgica. Va ser durant el trànsit que el detenen, perquè hi ha l'euroordre. O sigui, ell no va tenir l'oportunitat de presentar-se, perquè ell es volia presentar a Bèlgica, que és on ell resideix ara. I, sap que ell... I per això està detingut. I per això la situació és diferent, perquè es pot considerar que hi ha un risc de fuga perquè ell pugui poder tornar a Bèlgica, que ja sap quina és la situació allà. Però, a més, tampoc li favoreix la, que els altres, la Marta Rovira i tot això, que estiguin desapareguts. Per què no la favoreix? No té home, res no, a veure. Pues, sí, que tindran por i que també... també de fet, va ser una de les raons que... Jo crec que és una raó sí. Molt poderosa, sí, aquesta. Sí, jo crec que sí. Que... Ell la voluntat d'anar bueno. A Bèlgica segur que la té. Bueno, la voluntat, perquè sí, sap que... I per això està presó allà... preventiva. Clar, perquè ja sap que allà és molt menys dura la... Bueno, dura no, l'enfoca d'una altra... No hi ha rebel·lió ni allò. Que diu la Xus... I perquè té, ho té tot centralitzat sí. En allà. I perquè ja ha anat a Bèlgica, no de casualitat, encara que és una monarquia, no una república. Però bueno, ell ha anat a Bèlgica perquè coneixia... No té allà... que veure que sigui una república. No, bueno, però em fa gràcia perquè és que clar, som... Que, clar, a mi això, pues, són moltes incoherències, però aquesta em crida l'atenció el fet... de que sent de que ells sent tan republicans i que la república i se van a un país monàrquic i bueno, pues mira i ara em diràs, i la de la CUP s'ha anat, al país més bueno, eso ya es la super, eso ya es la super incoherència no senyor, sí, perquè jo soy... de legalitat no, de no, jo deixo la legalitat no perquè de les legalitats són diferents i existe la Unió Europea en què precisament molta gent dirà a veure si la Unió Europea per aquesta també ho diu molta gent o sigui que no. Sempre són... Però, i perquè estan les Nacions Unides, també. Ah, perquè, també, clar, tenim gent a la presó preventiva. Han rebut això, però no han dit res sobre això. I han dado curs, o sea, lo que han dicho es no acuso de recibo de acuso de recibo, ja, las Naciones Unides. Sí. Que, ojalá sigui com dius tu. Ojalá, jo tampoc no tinc cap interès de que hi hagi ningú a la cárcel ni d'això, però les coses com són. Fins i tot he dit públicament, o sigo diciendo ahora, que trobo una barbaritat que estén en la cárcel tant de temps sense juici. Lo dic, lo vaig dir fa de temps i lo sigo dient ara. Ara, això no vol dir que, escolta, pongamos las cosas en su sitio. Sabían a qué se exponían, sabían tot. O sea, que ahora no se arriesguen las vestiduras. Una altra cosa que la justícia aplica d'una manera o una altra. Que ahí yo puedo estar molt d'acord en moltes coses i en moltes denúncies que s'estan fent. Lo de Bèlgica. Bueno, però és que, Pepe, la llei no és per tothom, eh? Igual. No, la llei... Ni els països. La llei, que, en teoria... És que no és igual perquè totes les lleis que hi ha a diferents països no són iguals. No. Per això no és igual. Dintre d'Espanya, eh? Sí, però esto... Escolta, això és... Hay un símil, si quieres, esportiu. El reglamento de futbol, si es penalti, es cuando uno empuja y tal. Y el árbitro sabe que... marca, sí, hay una, pero hay un hábito que pita y no en función de tal. Que la ley es el por eso judicial, hay la interpretación. Luego el comité de competición, pues no sé qué, no sé cuánto. A ver, la ley es la ley, que luego la aplicación depende en las manos que caigan o los abogados que tienen, que por eso existen abogados.
Sí, no hi ha poder ser tan pura, no sé si eren abogados, però per què? Els abogados estan per buscar tres pesos de gato i mirar on... La canvio quan volen, no cal fer això. No, però que no és igual, se m'ha d'enriure molt quan la Isabel Pantoja ho va dir. I tenia raó la Isabel Pantoja, diu, a mi em posen a la presó perquè fan còmplice del senyor Gay, i en canvi a la princesa... Clar. Aquí no passa res. Per tant, perquè no, la llei no és igual. La Pantoja va ser una... Sí, sí, la llei sí, sí és igual. Que... Ah, no, no és igual, és com la, és la... Com la interpreten, exacte. Ah, sí, senyora, molt bé. Vinga, Mercè, parlem de la situació. A veure, aquí nosaltres, uns quants, defensàvem que tenien el mateix sou homes que dones en moltes feines. I aquí hi ha l'Àngels, que suposo pot donar fe del que passa de la FUP. Sí. En el cas d'aquí, d'aquesta empresa, tres quarts del mateix. A part que jo vaig trobar el súmum del cinisme a nivell de mitjans de comunicació quan, segons quines vedets de ràdio i de televisió, aquell dia, el dia 8 de març, no van fer ràdio ni van fer televisió, quan estan cobrant uns sous desproporcionadíssims, com a vedets que són de televisió, comparats amb el que estan cobrant d'altres periodistes. Però bueno, això és la meva opinió. Llavors, Mercè, és veritat que els homes i les dones no cobren el mateix? Per sí. Motius de sexe? Sí, és veritat. Bueno, és veritat, el que passa... Sí, el que passa és que és veritat que no a tot arreu passa el mateix. No és el mateix una gran empresa, no és que una empresa petitona. I no és el mateix un sector que un altre sector. O sigui, és que, com a tota la vida, a totes les coses a la vida, no es pot dir categòricament, això és... bueno, pues un dogma per tothom, no, però a nivell estadístic, o sigui, sí que és cert que això és veritat, i si anem profunditzant a mica en mica, veiem que tots els estudis que s'han fet no són estudis que ho ha fet que ho he fet jo aquesta nit, o sigui, són persones que han fet estudis molt seriosos, que s'han dedicat a investigar empresa per empresa i sector per sector, i han descobert que realment és així. En la qual cosa hem de assumir que això és cert, que això és veritat. I per això fem una manifestació. No solament per això. Això és una de les causes. Però jo pregunto, eh? Sí, sí, jo respon. Sí, sí. La UGT, juntament amb moltes altres entitats i sindicats, doncs vam considerar doncs, que en el que respecta a l'UGT, de l'altre, bueno, pues cadascú parlarà de su libro, no? Però en aquest sentit, des de l'UGT vam considerar que tradicionalment sempre s'havien fet accions de reivindicació, si em permeteu, fins i tot a nivell festiu, o sigui, per reivindicar el Dia de la Dona Treballadora, i aquell dia pues, vam decidir doncs, que la veritat, que si analitzaven realment tot el que estava passant en aquest sentit, no era per celebrar res, sinó més aviat per donar un toc d'atenció, per demostrar i explicar a la societat el que estava passant amb les dones que realment cobren menys. Les que cobren més o les que cobren igual o les que no se senten que estan desprotegides, doncs, escolta, perfecte i endavant, no? Però les altres, doncs, necessiten que algú sigui la seva veu, algú que tingui, pues, una projecció que algú se les escolti. I nosaltres volíem fer això. Llavors, el que vam estar valorant si feien vaga de 24 hores o no. El per què vam decidir el fer una vaga de dues hores? Per dues raons. La primera, perquè a conseqüència d'uns estudis que va fer l'UGT, van dir que valorant tot el temps que una dona treballa durant un any, dos mesos de l'any o dues hores d'un mes, d'un dia era el temps que una dona treballava de més per cobrar igual que un home. Llavors, aquesta va ser
La raó principal. I la segona era perquè com hi ha moltes dones que treballen en sectors que estan molt precaris i cobren pocs diners, doncs per ella representava que aquell dia, doncs tots sabem que quan es fa una vaga no és gratis. Et descompten del teu salari pues, tot el que tu cobres, la part proporcional de tot, absolutament de tot. Això, per una persona, per una dona que cobra molt pocs diners, és realment dur, no? Doncs vam decidir que ja que era la primera vegada, doncs que d'aquesta manera doncs, seria més assumible per una dona que aquestes dues hores doncs, no li represente tants diners com si fos tota una jornada laboral. Aquestes van ser les dues raons principals per fer una vaga. Uh-huh. No podem oblidar que també vam fer molta incidència amb el sector de lo que són les feines de la llar, les dones que treballen al sector de les feines de la llar. Aquest sector està ocupat majoritàriament per dones i és molt precari. Tots sabem doncs que no tenen dret ni atur, que els hi manquen moltíssims drets. Llavors, per aquestes persones doncs, també vam voler demanar al govern central doncs, que d'una vegada per totes signés un conveni que hi ha a l'OIT i que hi ha 25 o molts països que ja l'han signat i que d'aquesta manera equipararien o podríem accedir, per exemple, a la prestació per desocupació d'aquestes dones. Uh-huh. Però si veus, tot això és perquè no tenen capacitat econòmica suficient degut al seu salari. Uh-huh. Senyors, endavant. A veure. Una cosa, jo el que estic d'acord, crec que la cosa va més de la falta d'oportunitats, de la igualtat entre homes i dones. Sí, sí. La igualtat. Perquè jo crec que, bueno, i per què estan els convenis també, perquè molts te diuen els convenis, és el conveni de l'empresa, i són els convenis. Bueno, naturalment, jo no crec que esta nòmina per una mateixa feina, el mateix horari, mateixa feina, un home, una dona, aquesta, per ser dona, que és en el que jo em fixo més, per ser dona cobrarà més que un per ser home. I puc contestar? Sí, sí. Sí, sí, però després de... Tens la convidada. No. Jo l'he demanat, és que per activa i per passiva no és el mateix el públic que el privat, tampoc. Bueno, i si... Amb això sí que estem d'acord. I si un privat, per X, perquè una... pues un sabe anglès, alemany i no sé com més, i la noia no, i li va millor. Ja comencem. Perquè no ha tingut... Bueno, no, perquè no ha tingut... Oye, esto, perquè no ha tingut oportunitat al poder d'aprendre. Llavors la cosa està a les oportunitats que van sumar al llarg de la vida i quan arriba a la jubilació tindrà molt menys jubilació perquè ha cotitzat menys hores. Però la igualtat, a veure, clar, la dona, bueno, en primer lloc, iguals no som, perquè mentre sí. No paren aquests senyors no som iguals. Ja. A veure, no som iguals físicament. Clar, no som iguals físicament. Ni biològicament, ni de força, ni de jo, perquè hi ha coses que jo no em veig carregant, sé que les estibadores, però jo he vist estibadores. Tu has vist els toros i totes aquestes màquines que pugen... Sí, sí, i quina força té, però no tothom serveix, ni molt menys. Bueno, jo estic d'acord, et compro... Jo crec que és ahí, les oportunitats i la desigualtat d'oportunitats que tenen les dones, perquè la majoria si s'ha de quedar a casa a cuidar la mare, exactament, a cuidar el pare, a cuidar els fills. Exactament, però si és aquí. Algunes que li encantarà perdre diners per quedar-se a cuidar els fills. No puc estar més d'acord amb tu amb això. N'hi ha que no tenen més remei perquè que quedar-se a casa amb els fills. No tenen més remei, depèn. Més remei. N'hi ha gent que no té més remei. Depèn. De què? Pues mira, de la situació personal de cadascú. Clar, però és per això, de la situació personal. De la situació personal de cadascú. Però quina casualitat que la majoria de les persones que es queden a casa cuidant els fills són dones. O, bueno, a vegades... Quina casualitat. A vegades, pues, l'home... L'home què? A vegades l'home
Té una, té una preparació perquè ha tingut una oportunitat? Una sí. Per això, bueno, perquè socialment s'espera que les dones assumeixin el rol, diguem-ne, de cuidadora exacte. A casa i no passen els homes. Tradicionalment ha estat així. Doncs, mireu, tornant a la pregunta inicial, jo penso que quan es planteja una vaga, diguem-ne, no hi ha temps, diguem-ne, o espai per desenvolupar tots els arguments, i llavors un acaba, doncs, diguem-ne, quedant-se amb l'eslògan, que és que les dones cobren, no cobren igual per la mateixa feina, i no es va al fons de la qüestió. Sí, no? I jo penso que hi havia arguments, diguem-ne, per fer una vaga, i a més explicar, diguem-ne, el fet de que, per exemple, aquestes dues hores responen a les dues hores de menys que cobra una dona en global, està molt bé, però diguem-ne, tot el que hi ha darrere potser també no s'ha acabat d'explicar, no? I llavors és obvi que hi ha desigualtats a la societat. Sí. Algunes que són flagrants, potser en contracte, i potser aquestes són les menors, i n'hi ha moltes altres que són més civilines, no? Més intangibles, però que hi són. Sí. I que tenen, al final, efectes sobre el contracte, sobre la nòmina, amb molta gent, no totes les dones, segurament no tots en els sectors, però hi és. Sí, i jo penso que sí que hi és. Jo crec que hi ha un element de solidaritat que hi ha de ser, que mentre hi hagi una dona que estigui discriminada, les altres dones, i jo crec que també els homes haurien també de denunciar, no hi ha d'haver ningú discriminat per motiu de sexe. Per suposat, i el que és cert és una mica el que ha explicat ella al començament. Tradicionalment, què s'espera d'una dona? Doncs que si hi ha alguna persona a cuidar, sigui ella. Llavors, això ho condiciono tot el que més, l'accés al treball, perquè ella... Fins i tot a la formació, prèviament. Tot, perquè està millor preparat, perquè ha tingut més oportunitats, perquè si hi ha una persona que tu has de... que la família ha de cuidar, normalment, i generalment, i tradicionalment, s'espera que sigui la dona qui ho faci, sempre. Després, a l'hora d'accedir al lloc de treball, què passa? Doncs que accedirà a un lloc de treball precari, perquè serà o temporal o parcial, i això representa, doncs, que no podrà, no tindrà opció a pujar amb les categories que a ella li agradaria, en la qual cosa tampoc podrà ni tindrà temps, perquè haurà de cuidar, per poder-se formar i tenir una bona preparació de lo que sigui. Llavors, evidentment que aquí està el quid de la qüestió. Igualtat d'oportunitat, sí, però no se li dona. No se li dona perquè no tenim la complicitat de la majoria dels homes i d'algunes dones. Que quedi clar, que no tots els homes són insolidaris ni i totes les dones són iguals. Un segon, David. Pepe i després el David. A veure, ja volen, ara sí que estamos entrando ya en matèria. Perquè el que està clar, per llei, i si no el sindicat seria molt culpable, és de que una dona i un home en el mateix treball, en la mateixa empresa i tal, han de cobrar el mateix. Sí, sí. Això està clar. A partir d'aquí, què problema n'hi ha? L'estàs parlant ara, no? El fet, primer, històricament, el que vulguis, el matriarcat, tal, tal, tal. I això s'ha agafat d'una manera que serà molt difícil de quitar-lo si no és una lluita real del mateix govern que legisli. Per exemple, en Suècia o en la part nòrdica no ocorre tant com aquí. Per què? Perquè l'home i la dona, a l'hora de que ha parit la dona, tenen el mateix temps de tal, vull dir, estan molt més avançats. Aquí, què ocorreix? Lo estan parint ara. El Montoro, quan habla por ahí, sempre dice, lo diu, no? La natalitat en aquest país ha bajado. Hombre, pues clar, tu diràs. Les mares comencen a tenir fills a partir de los 30, 35 anys. I 40 anys. Som un país d'Europa que estem parlant. Per què? El que estàvem parlant abans. Perquè tenen menys oportunitats, perquè té por a l'empresa, si tu, ai va Dios, treballant, si s'embaraza, perderà. Clar. I tenen la por aquesta, no per la valua de la persona. No. Sinó perquè per la ser dona clar, pot sí, demanar... Sí, sí. Entonces, és l'administració que sigui, que ha de poner les mesures suficients per a això pal·liar-lo en el màxim possible. Sí, estic d'acord en el paper important de les lleis, però jo penso que tant o més important és el paper de l'educació i de la sensibilitat. Van juntes. Perquè si no, només amb lleis... No.
No, van juntes. Mira, una cosa que ha dit molt important i que és jo trobo que és, o sigui, no és que sigui el paradigma, però és molt important, és que a d'altres països el que són els permisos de paternitat, tanta fama i tan rebombori que se li està donant a aquesta nova setmana més al permís de paternitat, que no dic que estigui malament, perfecta i benvinguda, però jo crec que hauríem de fer com a d'altres països que fan. El permís de la maternitat és igual i és obligatòria que el permís de la paternitat. Llavors, quan un empresari veu que ha de donar un permís de maternitat o paternitat, és que ja ni es planteja a qui contractarà i a qui no, perquè ja serà igual i obligatori. Llavors, aquí ja trauries un element de l'equació, o sigui, tots els permisos que se li donen a una mare s'haurien de donar també a un pare, que de passada té tot el dret del món de poder estar amb els seus fills. O sigui, parlem d'igualtat, no? Doncs sí. Pues aquesta seria una de les coses. Un segon, David. Lo de les... No, sí, era... Jo també. Jo m'he fiat la paraula, però m'he deixat hablar. Sí, lo de les leyes que decía yo, no era tant de poner una ley i tal, sinó de dir, a veure... ¿Qué problema tienen las donas en general? Bueno, no es que cuando... no las donas, el tipo societario, ¿eh? Qué mal planteado. No planteo malamente. No, o qué hay en la sociedad que afecta a las mujeres. Que históricamente es la dona que tiene que cargarse con todo lo que es cuestión familiar. Y continúa. Por eso, bueno, pues ¿qué problema tiene un matrimonio? Exacte. Ui, molts. D'on fiquen els nens petits? Aquesta és una altra. Aquesta és una altra. Contigo, no hi ha guarderies. Tindrien que haver moltes més guarderies. Guarderies gratuïtes. A un preu assequible. No, preu assequible no. A gratuïtes, que ja paguen impostos. Quan parlava d'administració, posar les mesures suficients, o intentar posar les mesures suficients, perquè aquest hàndicap, que en teoria té en aquest moment la societat con la dona, que la por que té molts empresaris, sí, evitar el màxim possible. Això me referia jo a la llei, no? No legislar, la dona tiene que ir descalza, o el hombre con ojo tapado, no. ¿Qué problema n'hi ha? Pues poner guarderies asequibles, en preu, tal. Poner coses que puedan facilitar el desenvolupament del matrimoni a l'hora de treballar. I residència de la gent gran, que no ens oblidem, que aquesta és important. Dues coses. Una, que en ple segle XXI, no sé què estem parlant aquí d'això, perquè això és denigrant, estar parlant aquí, sembla que estiguem en perdó el Congo, i que el que dius tu, que va descalç, i l'altra la dona està picant, no sé, ja mentre l'altra està picant pedra, i l'altra està cuidant dels nens. Això és, hòstia, jo ho veig una mica... Però és així, és el que tenim. Sí, no. Llavors, la pregunta que volia fer, ara que les grans empreses i totes les empreses estan retallant molts sous, perquè clar, abans un milaurista era qui venia de fora, agafar una feina que nosaltres no volíem, perquè això també havia estat 10 o 15 anys enrere, ara que la gent cobra 700, 800 euros de nòmina, com queden les dones amb això? Doncs mira, el mateix. O sigui, per sota també. La proporcionalitat continua sent la mateixa. Clar. Mira, és el que deia Pepe. A segons quins sectors estem parlant, sí, clar. Jo em referia... En aquest sentit, i en aquest cas concret, o sigui, si nosaltres... A veure, una empresa petita té molt perill de cara a tot això que estem parlant. Per què? Imagineu-se una empresa de 5 treballadors. Ja no pot entrar el sindicat aquí a fer un conveni col·lectiu, ni molt menys, perquè ja la llei impedeix que puguis tenir representativitat. Ha de ser un delegat a partir de 6 treballadors, amb la qual cosa tu ja estàs deixant una mica en l'aire, perquè depenent de quines empreses, sí que tenen un conveni col·lectiu superior que les engloba, però arrel de l'última reforma laboral, què va passar? Doncs que abans els convenis col·lectius de sector i provincials eren superiors que els convenis d'empresa. Els convenis que tu pots fer amb el teu empresari. Tu tens tot el dret del món que, depenent del teu sector, fer un conveni col·lectiu d'empresa. Bé, doncs aquests eren, diguéssim, els menys. A partir de la reforma laboral, això es va invertir i van donar prioritat als convenis d'empresa sobre
el conveni, això és, sí, això és, no us imagineu lo dolent que és pel treballador, és molt fort. Llavors, què passa? Aquí ja tenim un primer problema. Què vol dir això traduït? Que l'empresari, si no hi ha conveni col·lectiu, no pot pagar per sota, teòricament, de lo que és l'Estatut dels Treballadors, que és la norma bàsica, però si no li dona la gana no té per què pujar. O pot pujar aquí, li doni, tu em caus més bé, pues jo te doy un plus. Perquè és més guapo. Ala. I qui te dirà que no, si no té representativitat, no hi ha cap representant dels treballadors, de cap sindicat ni res? Pues ningú. Jo puedo hacer mi casa algo me de la gana. Faltaria més. Mentre jo no pagui per sota, el mini, l'estatut, l'estatut, sí, però és que amb el mini, a ver que guapo vive. No, per això. Eh? Són 600 hores. Però el que passa aquí s'està carregant tota la culpa a l'empresari. Jo crec No. Amb això ara potser... No volia dir això, eh? No volia dir això. Una mica la imatge semblava aquesta. No, no, no. Perquè jo penso que els sindicats tampoc han fet bé el seu paper. Perquè si els sindicats haguessin fet bé el seu paper, potser no estaria molt estem. Jo amb això discrepo, no, perquè de perfectes, però... Pilar, perfectes no hi som ningú, ni els governs, ni els sindicats, ni les persones. Però això no vol dir que, quan, que no podem negar qui té la força aquest, amb tota aquesta història. Per començar, la força la té el govern, el que sigui, en aquest moment. I si el govern té majoria absoluta, apaga i vam-nos. Bueno, posem-nos en una situació sense govern o majoria absoluta. No, no, però és que és el que ha passat. Tu creus que si els sindicats haguessin fet la seva feina com l'havien de fer, Pirelli hagués tancat a Manresa? Jo, la veritat és que més que centrar la... Hi havia un president a la Generalitat que era socialista. No, no, no. A jo Madrid que... manaven els socialistes. Jo t'estic parlant en aquest moment... Jo no em vull desviar de lo que és el tema important. I el tema important és que Pirelli pot ser que s'hagi gestionat bé o malament, però la resta d'empreses no són Pirelli. I jo pregunto, va fer el seu paper al sindicat? No ho sé, perquè jo no hi era en aquest moment. Jo no ho sé. No, aviam, Pilar, jo no puc contestar una cosa que no... Lo que sé, los sindicatos, en el caso de Pirelli, se movieron por arriba, por abajo, por el carreo. Al Montilla de noche, con alevosía, sin alevosía, públicamente y de todas maneras, a Italia, al señor, el dueño de Pirelli, tenía la idea de trancar a Pirelli, pero hacía ya, si va a aguantar la vida, fins i tot vino el rey, Juan Carlos, si penseu, i vino ahí a Pirelli, també, per fer força, i aguantó una mena. Vull dir-te una mentida. Aquest senyor tenia la idea claríssima que tenia que tancar això, i l'ha tancat. Mira que se li va oferir los terrenys, mater de todo. Tenia la idea aquesta, i no hi hagués cap mena de possibilitat. Però era una xinxeta amb un... Per un fulano que tenia... No, però clar, és que jo el que et volia dir és que tot aquest canvi normatiu que ha afavorit el tema dels empresaris que sí que han volgut fer aquestes coses, n'hi ha empresaris que no han volgut fer i les seves empreses són models i aquí no hi entra. Jo m'estic referint als altres, als que no han fet les coses com Déu mana, que el govern en qüestió, el que sigui, en aquest cas, perquè tenia majoria absoluta, doncs va canviar i va fer una reforma del mercat laboral que li va semblar que d'aquesta manera doncs es podria sortir millor de la crisi. Això va ser el que ell va dir. Vale, bueno, doncs molt bé. Però en realitat el que va fer és afavorir que els empresaris que volguessin doncs poguessin acomiadar les persones amb menys quantitat, poguessin retallar sous de la manera que volguessin i només diem, bueno, pues es que jo preveo que no voy a ganar tanto como antes. O sigui, van ser unes raons per poder acomiadar molt, molt bèsties. O sigui, abans de la reforma no eren així, eren d'una altra manera. I els sindicats que van fer? Vaga. Vaga, com s'ha de fer. Mercè. A veure, és que com que anem fent tantes coses, jo em friso. Sí, perquè ja em guardo el tema de les pensions, ho has de tornar un altre dia, Mercè. Li dono una hora per parlar d'això. No, jo primer volia dir que jo estic contenta perquè aquest any, el 8 de març, va ser especial, no? Perquè va tenir un ressò molt gran, perquè realment acompanyat també perquè hi havia les convocatòries de vaga tot el dia, dues hores, és igual. El fet és que va tenir molt ressò,
no només aquí a Catalunya, a Espanya, a Europa, va ser un dia que realment es va parlar. I això és bo, vull dir, quan es parla d'un tema, la gent, doncs, els qui no hi tenen gaire interès, només pel fet de sentir-ho, doncs ja vas remenant una mica les consciències. Que jo crec que és cap on hem d'anar. El tema cultural, la base de la consciència de cada persona a nivell individual de lo que s'ha de fer, no? I de com ens volem com a societat. Per què? Perquè venim d'un patriarcat, és evident, no? On l'home, el pare... Ostres, no fa gaires anys pues, que les dones no votaven, no? I sí, resulta que... O que per sortir a no sé on havien de demanar permís al marit per poder fer no sé què. Per poder anar a treballar. Per poder anar a gestionar els diners. Això compta. Per tant, el que passa que, clar, hem evolucionat... Hem de conduir, també. No ens ho sembla, perquè això ho expliques i amb una persona jove d'ara, i clar, això diu, bueno, això fa 300 anys. No, això fa 4 dies. Vull dir que fa poc. I hem anat evolucionant i, clar, ens queda molt camí. I tenim ganes de fer-lo ràpid i ojalà l'haguéssim superat. Però hem de crear això, aquesta consciència de que realment la igualtat existeix. I en aquest sentit, llavors, els empresaris, que jo a vegades penso, no?, que sempre és el dolent de la pel·lícula, l'empresari no té per què ser el dolent de la pel·lícula. Ara tu parlaves de la reforma laboral. Realment, quan es va fer aquesta reforma, la situació econòmica del país era molt dolenta. La crisi era immensa. I el que s'estava intentant era salvar empreses, perquè aixecar una empresa... O sigui, que un empresari, que una persona dipositi tot el que té per aixecar una empresa, això s'ha de posar en valor. Sí. El que no pot ser és que es criminalitzi l'empresari perquè paga menys, perquè no sé quantos. No, però si m'has escoltat és que això no ho he fet sentir a tothom. Mai podem generalitzar, és evident. Clar. Però que en aquest moment aquesta reforma va servir perquè moltes empreses no tanquessin segurament i la situació seria una altra. I ara potser seria l'hora de tornar a modificar algunes coses. Sí, que és el que estem demanant. El problema és que, clar, que no ens movem, o sigui... Si es movem, el problema és, ens movem... No dic vosaltres, el problema és que el sistema és molt poc flexible, ¿vale? Que les lleis són, lamentablement, llarguíssimes de tramitar i que no tenim un sistema que realment sigui fàcil d'adaptar-nos a les situacions. I el que avui en dia es demana al mercat laboral és adaptar-te a les situacions. I les empreses sobreviuen quan s'adapten, quan són flexibles, quan tenen gent que realment sap adaptar-se a la nova situació. I si no, el que són estructures rígides tendeixen a desaparèixer. Però saps què passa? I l'últim, vull dir l'últim. Jo crec que seria bo que d'entrada cada empresa, per petita que sigui ni que no arribi als 6 treballadors, poguessin tenir un pla d'igualtat, un mínim pla d'igualtat. Això ho estem demanant. És una de les coses que jo vaig demanar. El 8 de març teníem ple. Sí. I clar, tots els grups vam presentar les nostres mocions i això. A Sant Fruitós. Sí. I llavors, jo, per exemple, una de les mocions que nosaltres vam presentar en aquest sentit, doncs, per la bretxa salarial, sobretot, doncs era que des de l'Ajuntament es promogués a les empreses petitones que es poguessin elaborar plans d'igualtat. Sí. Perquè només el fet de plantejar el pla d'igualtat, tu ja estàs recapacitant, intentant entendre com és la teva empresa i quina situació estan vivint els teus treballadors. I això és molt bo. Sí. Aquesta reflexió, aquest autoconeixement, perquè segurament no en som conscients. I a nivell d'Ajuntament, jo ho vaig plantejar, i aquí l'emoció la vam haver de capar una mica, perquè no ens van permetre dir que a l'Ajuntament de Sant Fruitós hi havia la possibilitat que hi hagués alguna desigualtat, perquè s'entenia que amb una administració pública era impossible, i no és cert. No I, de sé. Fet, hi ha un informe de l'UGT, que jo me'l vaig llegir, i diu que les administracions públiques tenen desigualtat. Mira, a l'Ajuntament de Manresa... I sobretot a Catalunya. A l'Ajuntament de Manresa, en el ple que vam fer, que nosaltres vam aportar una moció, també per parlar, perquè que de fet es va aprovar amb modificacions, però es va aprovar. Doncs va haver un regidor que va dir que realment hi havia una desigualtat de sous a l'Ajuntament de Manresa. Bueno, és difícil. És difícil. Bueno, ell va aportar dades. Però això... Explica-ho més bé, perquè clar, aquí ara hem obert una caixa dels trons. Vale? Com va anar això?
Bueno, simplement va anar perquè nosaltres al fet d'elaborar la moció, doncs vam investigar, doncs, el que diu ella, administracions que tinguessin, pues, aquestes desigualtats. I un dels ajuntaments que tenia aquest, em sembla que va ser, ara no us vull enganyar, però em sembla que va ser un 12% de salaris que les dones cobraven menys que els homes. Amb la mateixa feina? Sí, el que passa és que no és... Clar, és que aquí és... A la mateixa feina, a la mateixa qualificació, que això és important. Sí, bueno, però és molt important, això. A la mateixa qualificació que una altra. A la qualificació hi ha trampa. Bueno, és no, que no, és que ho hem de dir, ho hem de dir. No, és que... No, una persona no pot accedir a segons quines qualificacions, pues això no vol dir que no hi hagi bretxa, per la raó que és, sigui. És el que jo plantejava, clar, perquè amb el regidor... Quin regidor va dir? Pues, això, Pilar, ja. No, és públic i notorio, es va dir, sí, en un ple. En Orio. Jo, si vols, després t'ho dic. No, no, perquè no, perquè si no, ara no avancem. No, però és que no podem adelantar, perquè el tema és prou greu. Com? Acabem, de dir, acabem de dir que l'Ajuntament de Manresa hi ha un 12% de diferència en els sous d'algunes persones. Ell havia fet un estudi, vale? Jo no dic que sigui en aquest moment, però que en un moment donat... Però de quin regidor estem parlant? Bueno, ja t'ho diré després. No, perquè... A veure, pots dir-ho ara, home. Clar, s'ha de dir en antena, això. Si no, no val. Bueno, doncs pues ho va dir el Felip. El Felip González, que és el portaveu del Partit Socialista de Catalunya. Bueno, sí, perfecte, perquè com que demà ve la tertúlia li preguntarem que sí, ho expliqui. Sí, sí. Però nosaltres també parlarem amb qui està de regidor a l'Ajuntament, que porta el tema de comptes, que ens expliqui si això és cert, perquè això és molt greu. El que sí és cert és el que diu ella, que potser les variables, doncs sí que potser era o bé perquè un estava més qualificat o el que sigui, però això no vol dir que no hi hagi bretxa. També jo crec que hi ha dones, clar, que s'estimen més treballar menys hores perquè les agrada més estar amb els fills o anar-los a buscar. Són, segur, oye, i si és segur, una... si hi és, i vale. Si és una persona que vol... Perfecte, però i si no? I si no? Però jo conec moltes que... I jo conec moltes que... No, conec moltes que redueixen jornada perquè, pues, mentre els seus fills són petits, les agrada, mira quina casualitat, pues, fer de mal. Però si és perfecte, no, tanto no passa. Si això és volgut, és perfecte. Però se tenen que ja estalviar també d'altres coses, no és el mateix, però... No, si això és volgut, perfecte. Perfecte, però està molt mal vist, la persona que fa això. Lo que està molt mal vist... Està també mal vist. Jo reivindico la persona que vol quedar-se també a casa i treball. Tornaràs, Mercè, un altre dia. Lo que està mal vist és que una persona... Si no, ara continuarem la conversa. No, clar. Ja s'ha acabat el temps. Moltíssimes gràcies per ser aquí, que tornis un altre dia. Tots vosaltres, gràcies per ser la tertúlia. Demà us esperem. Adéu-siau.